Va al punt anem a dinar. Demà no hi ets. S'ha gravat. Digue-li amb ella que truqui, sobretot que truqui ja a la Allà. mare del Ricard, de demà, que porti algú més. A l'Henry. Que porti algú més per demà. I si els dijous ens pertoca, doncs això, fixar-nos-hi bé, doncs també ens pertoca de fer una mica de reflexió. Molta reflexió, avui també molt interessant, com sempre, no podria ser d'una altra manera, l'espai del reflexionador amb el Santi Requesens. Molt bon dia, company i amic. Molt bon dia, i et dic que avui, amb el tema d'avui, vinc calent, Ai, que ja m'espantes, que ja fas cara de dir, estic empipat. Bueno, empipat. No, més que empipat. Alguna cosa més. Més que empipat. A veure, avui, Santi, arrel de tot l'enrenou, amb el que ja anomenem Catalan Gate, volem saber més sobre l'espionatge a nivell polític i volem que ens ho comparis amb l'històric Watergate americà als Estats Units. Doncs tot un president com el Nixon va haver de deixar el càrrec per a aquests tipus d'afers obscurs. Què passarà en el cas d'Espanya? Saltaran càrrecs o ex-alts funcionaris? Quina diferència hi ha entre un cas i l'altre, tot i que la distància temporal i de cultures és segurament molt diferent i enorme? Recordeu que el Catalan Gate, conegut ara mateix amb aquest sobrenom, ve doncs, precisament de mirar, de comparar cap al Watergate. Som tot orelles, Santi, deixo anar tot sense complexes. Doncs mira, començarem per explicar què va ser el cas Watergate. Per començar, Watergate és el nom d'un edifici que hi ha a Washington, D.C. Sí, senyor. L'any 1900... Bueno, a l'estat de Virgínia, per cert. Estat de Virgínia, Washington, D.C. Exacte. Que això, a vegades, a la gent li costa una miqueta d'entendre la diferència. Ho dic perquè vaig tindre la sort de poder veure, Sí. poder estar sopant, mira, a peus de... Sí. No vaig tindre res que veure amb aquest afer. Què dius ara? No, això fa molts anys, però el vaig poder veure, Sí. molt a prop aquests apartaments. I el tema era doncs, que era un edifici d'oficines on es reunia el Partit Demòcrata. I el president Richard Nixon, president nord-americà en aquella època, també doncs, del Partit Republicà, va omplir les oficines aquelles de micròfons per poder espiar tot el que deien els seus adversaris polítics. Va incitar també, entre cometes, un robatori de documents. O sigui, per fer una història llarga curta, en lloc de fer servir els poders de l'Estat per, diguem-ne, lluitar, entre cometes, contra enemics de l'Estat, ho va fer servir per lluitar contra enemics polítics, anar per ells. Contrincants. Però vaja, I pels nord-americans la figura del president és sagrada, però quan un president fa trampes, no li perdonen. ja no és sagrat. Cas Catalan Gate. Podria semblar semblant, valga la redundància, però com diuen els madrilenys, no és ni parecido per un detall clau. Vinga. Vale, sí, s'ha espiat a polítics, el qual en si és un delicte com una catedral. I fent servir els recursos del propi estat. Fent servir els recursos del propi estat, però ja sabem que el món és com és, hi ha molts dolents allà fora. Jo sempre he dit que l'espectre de James Bond existeix i m'oloro que està registrada com una fundació. O sigui, és de lo més respectable del món. I siguem francs, a veure, no som ingenus. Un departament d'espionatge ha d'espiar. Sí, és que l'has de dir, això. Aquí hi ha una diferència clara. S'ha espiat amb uns advocats. Aquesta és la diferència clau. S'ha espiat amb uns advocats. El Gonzalo Boye, Per exemple. quan està a punt de començar un judici a Luxemburgo que pot ser un terratrèmol, i espero que ho sigui, i també es va espiar, si no recordo malament, a l'Andreu Van der Eyne, enmig del judici al Suprem pels presos polítics. Això en la dimensió jurídica, això és imperdonable. O sigui, és que això és prostituir per complet ja Llibertat. exacte, la llibertat. I clar, l'estat espanyol s'ha omplert la boca de seguida allà, és que l'ha autoritzat un juez. A veure, no siguem imbècils. Que ho hagi autoritzat un jutge no ho converteix en legal perquè, escolta, pot ser un jutge patriòtic, pot ser un jutge obedient. I siguem francs, un jutge mai
un jutge honest, vull dir, mai hauria autoritzat que s'espiés a dos advocats. Un jutge no autoritza res que no sigui legal, entenem, en aquest cas. I si ho ha autoritzat, aquest jutge té que anar a la presó per prevaricació. Aleshores, per això he dit, a veure, que estic molt calent, però és que tots els amics que ens escolten, que un mig excusen, hombre, però és que el peligro, la unitat de la pàtria... No confonguem gimnàsia amb magnèsia, perquè això és gravíssim. Això és gravíssim. Perquè a part també s'ha descobert una altra coseta. Tothom parla de Pegasus, però molt poca gent parla de Candiru. Candiru és una versió del... És un altre programa, un altre joguet que té l'estat espanyol que permet introduir documents al mòbil d'un altre. En poques paraules, perquè ens fem una composició... Si vull imputar amb alguna cosa, només tinc que enviar-te això... M'invento un document incriminatori, el falsifico als sòtanos d'algun ministeri, te'l foto al mòbil, després aviso amb un jutge patriòtic que dona per veraces aquestes proves, començo un judici i a tu et cauen 15 anys. Home, m'estàs explicant aquí una escena que, tal com l'explicava, jo m'imaginava un país d'aquests bananeros... És que és un país bananero. D'ADN totalment dictatorial i que és. les inventen com sigui per aconseguir el que volen. Bueno, aquí està una miqueta el tema també. És que esto es por intereses de Estado. Que con intereses de Estado pots disfressar un munt d'escarositats. Un munt. I jo sempre em faig la mateixa reflexió. No, és que allò que va dir la ministra de Defensa. No, però és que los indepes estaven haciendo esto y lo otro y tal y cual. Escolta, si la unitat d'Espanya requereix fer aquestes coses, tu vols dir que la unitat d'Espanya és sostenible? Perquè aquí també hi ha una altra cosa. No han fulminat a la Paz, la directora del CNI, per haver espiat advocats. L'han fulminat perquè, pel que sembla, que no m'ho acabo de creure, pel que sembla, es va espiar el president del govern. Vols dir que no l'han fulminat senzillament perquè ha de ser el cap de turc? Sí, però fixa't, l'han fulminat... Sí, vols dir per quina causa? O sigui, no per prostituir l'estat de dret fins al punt de no retorn, sinó perquè ha ficat els nassos al mòbil de qui no tocava, suposant que sigui cert, que jo no m'ho acabo de creure perquè apesta cortina de fum que no vegis. Per tant, amics que m'escolteu, ja em veieu molt esbarat. Sí, la veritat ho he de dir. Però és que no n'hi ha per menys, i és el que diem, no? Tendències polítiques a part. Escolta, que hem de decidir què hem de permetre i què no hem de permetre a l'estat espanyol, perquè la que es creua una línia, aleshores ja tot es disfressa de llei, T'entenc perfectament, I què faria jo? Doncs ho tinc molt clar. Ja sé que tenen els seus pactes i tal, però jo, si fos Esquerra, enfonsava aquest govern. L'enfonsava perquè és que, si no, tornem a donar peu a Madrid a que se n'enfoti de Catalunya i dir estos van a gritar mucho, però luego se calman. Deixa'm fer una mena de... No advertència ni avís, però sí... Home, una puntualització. Sí. Ho sabeu, estimats i estimades i estimats oients, ho sabeu perquè ho ha demostrat 100 vegades. En Santi sempre mira de ser el més objectiu possible, en el sentit de que mai dona a entendre quina és la seva ideologia, ni mai es mulla per una situació o per un cantó concret. Ell mira d'explicar les coses i de vegades ho ha demostrat, que explica blanc quan és blanc, negre quan és negre, els seus mas i els seus menys que diuen, i sempre, jo crec que sincerament sempre ho ha demostrat. I el bec accelerat, sí, és veritat, el bec indignat. I no és per un tema ideològic, és per un tema d'allò que dius, una cosa és tocar de refilón la democràcia i l'altra és pixar-s'hi a sobre. Aquí està. O sigui, el meu programa d'avui no va de defensar cap ideologia, va de defensar l'estat de dret i posar uns límits en el que es pot fer i en el que no es pot fer. I per això, que insisteixo molt amb els que, diguem-ne, que ho excusen això, que vagin molt en compte amb el país que poden deixar els seus fills. Perquè això és gravíssim. Molt bé, jo volia puntualitzar això perquè certament... Escolta'm una cosa, abans deies, allò que et deixo alguna pregunta d'aquelles punyents, que tampoc és que sigui massa... No, deies una mica les diferències són grosses, el que
que seria el Watergate amb el Catalangate, les diferències són grosses, i tu deies, el president dels Estats Units, intocable com és, i els Estats Units salta si ha de saltar. Els saltes he de saltar, Això està clar. Sí, sí. Però deixa'm dir que jo crec que, pel que han demostrat els nord-americans, el que sí que no perdonen, és a dir, es pot arribar a perdonar una relliscada important, Sí. el que sigui. El que no perdonen és la mentida. I les trampes, i fer trampes. En el moment que hi ha trampa i hi ha mentida, aquí ja es bagotoli, siguis el president, siguis... Et crucifiquen. No? Aquí a Espanya, pues aquí a Espanya les coses van diferent. El que dèiem, no?, amb el tema de defensa de l'Estado, pots disfressar el que vulguis. Mira, aquest dematí ho explicàvem, i per mi aquesta seria la pregunta punyent d'avui. Abans ho explicàvem amb els companys de la tertúlia, oi? Sí. Però és que ja ho vam dir ahir, abans d'ahir, Sí. i la gent doncs, que ens venen aquí a explicar el seu parer, i ja ha sortit aquesta temàtica que ara trauré. Però sembla mentida que dir, a veure, si en aquells moments, en aquell temps, el govern que manava, que és quan es van produir els espionatges, era un altre, Sí. en aquest cas era el del PP, no és més fàcil, diguéssim, pel govern que hi ha en aquests moments passar la pilota als altres, o, és a dir, declinar la culpa cap a un govern que ells, que en aquell moment no era el seu govern, eren uns altres. Ho dic perquè això seria molt fàcil i sembla, doncs, que no ho sé, que no s'estigui buscant per aquí la solució. La resposta és molt simple. A veure, aquests programes d'espionatge ben utilitzats i de forma honesta, més o menys, a veure, sí que són bons, perquè permeten eliminar amenaces terroristes, o sigui... Però no, això ho va fer el PP, però segur que quan el PSOE se'n va enterar de tot això va dir, ostres, això ens pot anar molt bé nosaltres també. I siguem francs, amb el tema de la lluita contra l'independentisme, PP i PSOE, vale, faran servir unes paraules diferents, però pensen exactament igual, no ens enganyem. No ens enganyem. Els dos tenen una prioritat. La unitat d'Espanya es defensa per lo civil o per lo criminal. I si és per lo criminal, doncs escolta, ja tenim nosaltres aquí uns quants amics que dictaminaran el que és legal i el que no ho és. Escolta, la conclusió una mica, anem traient conclusions per anar acabant, de tot això, de l'afer de l'espionatge, Pegasus, Catalangate, etc. Clar, et demanaríem què passarà. Qui saltarà, o qui no saltarà, o què passarà. Mira, jo no... que no tens una bola, i això no. Ens ho expliquen, però sí que ens fas reflexionar què passarà. Jo la meva conclusió era molt clara. Esquerra Republicana, feu saltar aquest govern, perquè si no, Madrid sempre se n'enriurà dels catalans. Sempre. Perquè veurà que cridem molt, però després ens fan un cutxi-cutxi i ja arriba un moment en què dius hasta aquí hemos llegado. I si després pugen PP i Vox, doncs que pugin, tu. És que és igual, ja. No, anava a dir-te, potser ja és que és igual. Havien de prendre decisions, potser ja fan tard, perquè... No ho sé, no ho sé. Però què passarà, Jo no et preguntava què hauria de fer aquest o l'altre. Què passarà? Jo dubto que passi res. Dubto que passi res. I això és el més greu. Dubto que passi res. S'han carregat a la Paz Esteban, han posat amb una filla de militar, de no sé què, leal al màxim, i dubto que passi res. I això és la tragèdia, això és la tragicomèdia d'aquest país. Molt bé, darrera pregunta, Europa em dirà... Ja veurem, perquè el Gonzalo Boye té aviat una cita a Luxemburgo i això se sabrà, suposant que no se sàpiga. I ojo, perquè estem parlant aquí d'un tribunal important a Espanya que ha de defensar la seva honorabilitat i ja veurem com ho faran. Ja ho veurem. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Ens queda curt l'espai, perquè evidentment... Avui era intens. Hi ha molt de material. Jo sé que d'una manera o una altra, quan hi hagi més conclusions, crec que... En seguirem parlant. Podràs reprendre Sí. la reflexió al voltant de l'espionatge d'estat, que una cosa és investigar, és defensar-se. I defensar-te d'enemics reals, terroristes, no sé què. I Esclar. l'altre és tot plegat, el que estem veient i Exacte. els dubtes que se'ns venen. Sigui com sigui, continuarem reflexionant. Santi, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, amics. I tranquil, calma't una mica. Estic tranquil. Pareix que s'han de deixar les coses ben clares. S'entén perfectament, Santi. Moltes gràcies, com sempre, que passis el que queda setmana fantàstica, un cap de setmana també, que et doni serè, no, ves per on. Si sereu, estic.
Seré o estic. Molt bé. Amics meus, bon cap de setmana. Cuideu-vos molt. Vinga, que vagi molt bé, que anem nosaltres cap al diccionari alternatiu. Fins ara mateix. Adéu. Buenos días. Què tal?